Bé, doncs molt bona nit a tothom, molt benvinguts a aquest ple ordinari del Consell Comarcal, que avui començarem amb un ordre del dia bastants dens, perquè tenim 24 punts, més un punt d'urgència que haurem de votar per dues qüestions més sobrevingudes. Veuran doncs, que els hi hem deixat aquest llibret de guies, tant de senderisme com de guies en bicicleta, de la comarca del Pla de l'Estany, que vàrem presentar fa pocs dies, doncs, perquè puguin tenir doncs, un exemplar d'aquesta edició i que tots doncs, pugueu veure i disfrutar d'aquestes doncs, rutes de la comarca del Pla de l'Estany. Sense més, doncs, passaríem a començar aquest ple ordinari amb el primer punt de l'ordre del dia, que seria doncs, l'aprovació de l'acte de la sessió anterior, de l'acte 2017.5 de 20 de setembre. No sé si hi ha alguna qüestió en aquest sentit. Si hi ha alguna qüestió doncs en podem parlar i si no doncs la donaríem per aprovada, si no hi ha cap, no hi ha qüestió. Per tant, s'entén doncs que l'aprovem per unanimitat tots plegats. D'acord? El punt número 2 seria informació de presidència i els hi passaré doncs a resumir els punts del dia, doncs, els actes més destacats doncs, d'aquests últims dies per part de la presidència, que han estat doncs, la reunió amb el comitè executiu de l'ACM, la reunió amb l'Assemblea General del Consell Esportiu, l'assistència a la celebració del 25è aniversari de la Fundació Tutelar Fedècia, l'assistència a la festa del Banyolí de l'any, també doncs, la visita, la reunió i visita doncs, amb el secretari d'Afers Socials i Famílies de la Generalitat, també doncs, reunió amb el casal de la gent gran de Banyoles, reunió amb el Consorci Esportiu del Pla de l'Estany, reunió amb el Patronat de Turisme Costa Brava, assistència al Pregó de la Festa Major de Banyoles, reunió amb el Consell d'Administració de Sumar, reunió amb el Consell d'Alcaldes, reunió sobre el transport escolar amb la Generalitat a Barcelona, reunió doncs, amb l'Assemblea General i el Consell Executiu de l'ACM, assistència a la inauguració de les jornades de la Confederació de Dones i Medi Rural. No hi ha hagut cap accident? Ningú s'ha fet mal? No? Doncs continuem. Roda de premsa de presentació d'aquesta nova guia que avui vostès doncs, tenen a les mans, de rutes de senderisme i de bicicleta de BTT a la comarca. També doncs, entrevista que es va fer a Televisió de Banyoles, roda de premsa amb el Consell Esportiu a Fontcoberta, Consell d'Alcaldes, inauguració de la Fira Sant Martí de Banyoles, assistència doncs, també al sopar benèfic contra el càncer a Banyoles, assistència a la tercera prova de cross escolar i també doncs, presentació del llibre de reculls de salut i refranys que va fer doncs, el metge i escriptor, en aquest cas, que va fer aquest recull en Xavier Carreras, del Museu d'Arder. Aquests serien doncs, els actes més destacables per part de presidència d'aquests últims dies. I si no hi ha cap qüestió en aquest sentit, doncs, passaríem al punt número, si els sembla, els ho podem ajuntar, els números 3 i 4, que són decrets de presidència i decrets de gerència. No sé si hi ha alguna qüestió en aquest dos punts. Si no hi hagués cap qüestió, doncs, passaríem el punt número 5, que el punt número 5 doncs és donar l'informe de morositat en relació a la llei amb aquesta llei de mesures de lluita contra la morositat en les operacions comercials corresponent al tercer trimestre del 2017. Sabeu doncs, que això, tant aquest punt com el proper, el sisè, són dos punts doncs, que hem de fer rutinàriament cada trimestre, de donar compte i per tant doncs, ho portem al ple per la seva consideració. Per tant, senyor secretari, si vol llegir doncs, aquesta, que com dic és rutinària, però bé, en tot cas no sé si cal que la llegim o no, però si voleu doncs, donem compte de, i si no, doncs estan tots informats. Informe per tot això es proposa donar compte del següent informe corresponent al tercer trimestre de 2017 elaborat per la Transició del Consell Comarcal d'acord amb el que disposa la llei 15/2010 de 5 de juliol sobre les mesures de lluita contra la morositat. Molt bé. Per tant, si no hi ha cap, hem donat compte, si no hi ha cap qüestió, passaríem
El punt número 6, que també és un altre punt de donar compte de la comunicació, doncs, com he dit, del Ministeri d'Administracions Públiques del tercer trimestre del 2017 sobre l'execució pressupostària. Si vol donar compte, sisplau. Llegeixo la proposta. Llegeixo la proposta. A la Sindicatura de Comptes de Catalunya com a òrgan fiscalitzador del sector públic de Catalunya ha realitzat una auditoria que el Consell Comarcal responent a l'exercici 2013. L'objecte de la fiscalització ha estat la revisió del control intern i l'aprovació del rendiment del compte general i del pressupost del rendiment financer, de les despeses de personal i de resta de despeses de compte del resultat econòmic o patrimonial, així com de la contractació administrativa i corresponents a l'exercici 2013. El 29 de juny de 2017, la Sindicatura de Comptes de Catalunya acorda que el que disposa l'article 40 de la llei 18/2010, de 7 de juny, va transmetre a aquest Consell Comarcal el projecte d'informe de fiscalització número 24/2015F per tal de poder-hi presentar les pertinents al·legacions. El 17 de juliol, aquest Consell Comarcal va presentar les al·legacions al projecte d'informe número 24/2015F. El 2 d'octubre de 2017, la Sindicatura de Comptes de Catalunya va transmetre l'informe de fiscalització limitada relatiu a aquest Consell Comarcal corresponent a l'exercici del temps en què s'informulen fins a 8 recomanacions per part de la Sindicatura. Per tot això, la presència d'aquest Consell Comarcal dona compte al ple de l'informe de fiscalització realitzat per la Sindicatura de Comptes en aquest Consell Comarcal corresponent a l'exercici 2013. D'acord? Sí, president, vostè ha llegit el 7, eh? És el número 7, aquest. Com? El que dèiem abans era el 6. El que dèiem abans era el 6, eh? Sí. El de morositat que era l'informe corresponent al tercer trimestre laborat per la tresoria. Sí, era aquest el que havia deia, no? Donar compte l'informe de la sindicatura. No, el d'abans era el MINAP. Per tant, el MINAP ja han donat compte. Jo, bueno, jo el tenia... Sí, la morositat. Bé, a l'informe de morositat després sobre la, donar compte de la comunicació al MINAP sobre l'execució pressupostària, que és aquest el que... Molt bé, per tant hem tenim compte, no? El tercer trimestre conforme es compleix també, eh? Molt bé. I el número 7, que el que deia jo, que és donar compte a l'informe aquest, no s'hi digui de tonta, que ja l'he exposat, d'acord? Alguna qüestió amb aquests punts? Si no hi ha cap qüestió, doncs passem al punt número 8, que és la proposta de designació del conseller Francesc Molina. L'aprovació de les representacions que tindrà, en aquest cas, que estarà doncs, com a membre de la Comissió de Seguiment del Cadastre i membre del Consell Esportiu del Pla de l'Estany. D'acord? Una qüestió en aquest sentit? No? Per tant... hem de votar, no? Hem de votar, per tant, vots a favor. Vots en contra. 18 a favor. Vots en contra. Abstencions. Una abstenció. Molt bé. El punt número 9 és la proposta, el dictamen de proposta de d'alineació dels valors mobiliaris i titularitat del Consell Comarcal del Pla d'Estany a favor de la Diputació de Girona. En aquest cas, no sé si llegim la proposta, però com es va explicar a les comissions informatives, doncs, els Consells Comarcals de Comarques Gironines tenien una part de la propietat o les accions del Patronat de Turisme, qui posava doncs, tota la part, diríem, econòmica, el 90% de la part econòmica de la Diputació i amb la nova llei doncs no pot ser que una administració que només té el 50% i aporti el 90% dels recursos i per tant calia regularitzar aquesta situació i l'acord que es va arribar entre Diputació i Consells Comarcals de Comarques Gironines és de cedir o de vendre, cedir en aquest cas i vendre en la pròpia Diputació doncs, la part de les accions perquè la Diputació de Girona pogués ser propietària del 90% de les accions. D'acord? Alguna qüestió en aquest sentit? Sí, nosaltres ens abstindrem entenent que és una qüestió que seguim acatant i obeint l'estat espanyol, que és una formulació que només serveix per
adequar-nos, em sembla que la paraula que es va fer servir les comissions informatives a la llei Arsal, llavors ens abstindrem. Molt bé, però pensi que això és fet en benefici del territori, perquè el patronat de turisme el que fa és la promoció del territori i comarques gironines i és qui aporta, i per aquesta qüestió doncs, diríem merament doncs, jurídica, no era possible que la Diputació pogués, o que el patronat de turisme pogués dedicar tots aquests recursos al territori, i ens va semblar doncs, que era un gest que els consells podien fer, que era en benefici de tots. No? D'acord, per tant, hem de votar. Vots a favor? 18 vots a favor. Vots en contra? Abstencions? Una abstenció. Passem al punt número 10, que és el dictamen d'aprovació de la modificació dels estatuts del Consorci de Vies Verdes de Girona. El Consorci de Vies Verdes, també que en formem part de tots els pobles en la comarca del Pla de l'Estany, i més ara doncs, amb el nou projecte de construcció de la Via Verda que travessarà tota la nostra comarca el proper any, i degut a aquesta llei Arsal, doncs, que fa que s'hagi... els estatuts del Consorci de Vies Verdes s'hagin d'adaptar a aquesta llei, però alhora també modifica dos punts interns del propi Consorci, que és el tema de representació, i que per tant, doncs, com que el propi Consorci ha aprovat l'adaptació d'aquests estatuts a la nova llei, doncs tots els ens consorciats, com som en aquest cas el Consell Comarcal del Pla de l'Estany, també requereixen doncs, que aprovem aquesta modificació. No sé si hi ha alguna qüestió en aquest sentit. Sí, pels mateixos motius ens abstindrem també com ens hem abstingut en el punt 9. Molt bé. Per tant, doncs, votem. Vots a favor? 18 vots a favor. Vots en contra? Cap en contra. Abstencions? Una abstenció. Molt bé. Passaríem al punt número 11, que seria el dictamen d'aprovació provisional de modificació de l'ordenança fiscal reguladora de la taxa del servei comarcal de tractament de residus urbans a l'abocador comarcal. Aquesta taxa doncs, que d'alguna forma modifiquem, que fins ara s'aplicava doncs, l'entrada de tones a l'abocador pel número de tones, ara doncs, ho farem pel número d'habitants, un 75% pel número d'habitants i un 25% pel número de tones. Alguna qüestió en aquest sentit? Sí, per aclarir una mica la intenció de vot, entenem que el que es vol aprovar amb aquesta modificació és una forma de compensar els pagaments i taxes fruit de la implementació de la recollida porta a porta dels municipis de Porqueres i Camós, i perquè tots els municipis segueixin pagant el mateix, així es vam entendre i així ens sembla que se'ns va explicar. Ens sembla que potser el que caldria no és tant compensar aquests aspectes com fer una aposta més decidida per un model amb el que nosaltres creiem molt, que és el del porta a porta. En aquest sentit, i entenent que només és una modificació provisional, ens abstindrem en aquesta votació. Molt bé. Aquesta, val a dir que el fet, el model de gestió diríem de residus, el Consell Comarcal sempre ha estat respectuós amb l'autonomia local, cada municipi i d'aquí doncs, bé que hagin fet dos models, i per tant i aquesta doncs, va ser una proposta que es va consensuar en el Consell d'Alcaldes, per tant no és una proposta del Consell sinó és una proposta del conjunt d'alcaldes de la comarca que es va aprovar que així d'aquesta manera doncs, no afectava tothom podia fer el sistema que millor li semblava o que millor li anava pel seu municipi. D'acord? Per tant doncs, vots a favor? 18 vots a favor. Vots en contra? Cap en contra. Abstencions? Una abstenció. Molt bé. El punt número 12. Proposta dictamen d'aprovació provisional de la modificació de l'ordenança fiscal general de gestió, inspecció i recaptació. Aquest dictamen el que fa és que modifica els terminis, bàsicament, i les quantitats dels pagaments que són fraccionats. Fins ara doncs, calia un aval per qualsevol quantitat doncs, que hi és fraccionada, ara a partir d'ara doncs, fins a 18.000 euros, o a partir de 18.000 euros, no caldrà doncs, presentar doncs, aquest aval. D'acord? Alguna qüestió en aquest sentit? Sí, nosaltres demanaríem que
que es fes una revisió més de l'ordenança, més que d'aquests aspectes, igual que en el punt següent ja avancem que el nostre vot serà en contra tant en una com en l'altra. Perdó, no t'he entès al final? Sí, dic que tant en el punt 12 com en el punt 13 de l'ordre del dia, sí, que hi votarem en contra a l'espera de, creiem que més que fer aquests petits canvis, caldria fer una revisió total de l'ordenança. En quin sentit? Per què? Bueno, entenem que si anem fent petits canvis i que potser ens convindria seure i replantejar què és el que realment volem, si són 18, si no són 18, si no, i no fer aquesta petita, tan petites apreciacions. Bueno, això en definitiva el que estem fent és, en fi, anar-nos adaptant a les normatives i a mesura de les possibilitats del Consell anar-ho posant, doncs, en aquest cas una adaptació a la normativa, però la que ve és una rebaixa pels ajuntaments en aquest cas. Per tant, a mesura que les condicions econòmiques del Consell ho permeten, el que estem fent és un rebaix en els propis ajuntaments per ajudar en els ajuntaments que els tingui un cost financer o un cost econòmic més baix. Per tant, jo em sembla que és una millor, o així ho entenem, que ho fem amb vocació o amb voluntat de millorar les prestacions que es donen en els propis ajuntaments, amb el que és la recaptació, la gestió tributària o la gestió catastral, perquè, bé, en fi, no en parlarem el pròxim punt, però la voluntat és aquesta, la idea és aquesta, i com dic, nosaltres aquesta comarca tenim per costum, doncs, no aprovar res d'aquests punts a l'hora del dia que abans no s'hagi parlat amb el propi Consell d'Alcaldes, no s'hagi consensuat i no s'hagi aprovat. Per tant, bé, en cas, tothom va semblar que era una bona iniciativa. Per tant, doncs, escolteu, passaríem en aquest punt de l'ordre del dia, aquest punt número 13, a votació. 12, perdó, a votació. Vots a favor? 18 a favor. Vots en contra? Cap en contra. I abstencions. Un en contra. I abstencions. No n'hi ha cap. Passem, doncs, al punt número 13, que el punt número 16 és dictamen d'aprovació provisional de l'ordenança fiscal reguladora de la taxa per la prestació del servei en matèria de gestió catastral, gestió tributària, inspecció i recaptació de tributs i altres ingressos de dret públic per part del Consell Comarcal del Pla de l'Estany. Aquí, en aquest sentit, fins ara teníem el que en dèiem un premi de cobrança i que la llei ens diu que això ha de ser una taxa, ho hem de convertir en una taxa, el premi de cobrança que es cobra per fer aquesta gestió. Per tant, ho convertim en una taxa, provarem que és una taxa, però al mateix temps modifiquem tot el que són insolvències. Fins ara totes les insolvències que hi havia, que s'havia de gestionar des d'aquí, es cobrava un 20% d'aquesta insolvència i ara ho passem a un 10%. Per tant, els ajuntaments pagaran un 10% menys de totes les insolvències que tinguin. Per tant, entenem que aquesta és una millora realment per tots els ajuntaments. Per tant, bueno, ja està dit el que havia de dir, per tant, si hi ha alguna qüestió més, no sé si n'hi ha cap més, per tant, doncs, passaríem en aquest cas, doncs, a votar. Vots a favor? 18 vots a favor. Vots en contra? Un en contra. I abstencions? Passaríem al punt número 14, que el punt número 14 és dictamen de la modificació dels preus públics establerts pel servei de neteja i de jardineria prestats pel CUIEC. Aquest també és un altre punt que ha estat àmpliament debatut per tots els actors, ajuntaments, Consell Comarcal i propi CUIEC, doncs de modificació, d'adaptació dels preus que s'aplicaven fins ara a la nova realitat. Per tant, en aquest sentit jo crec que s'ha explicat, no? I per tant, si us sembla, no sé si hi ha alguna qüestió en aquest aspecte. No, nosaltres ens abstindrem, ja vam valorar l'informe en el seu moment i també vam la nostra intenció de votar l'abstenció i per tant seguirem amb aquesta línia. Per tant, demanem votacions, vots a favor? 18 a favor. Abstencions? Una abstenció. Mira, vots no, fet al revés, vots en contra. Abstencions i vots en contra. No n'hi ha cap. Passem al punt número 15, que és el dictamen d'aprovació de les aportacions econòmiques dels serveis socials i per la recollida de gossos perduts i abandonats per part dels ajuntaments de la comarca.
Aquest sabeu doncs, que ho vàrem explicar també en les diferents comissions informatives i el Consell d'Alcaldes, que d'alguna manera bàsicament els serveis socials, el servei d'assistència domiciliària doncs, cada vegada ha anat a més, hi ha més persones que fa falta donar-los assistència i que per tant s'ha augmentat una mica doncs, les aportacions que havien de fer els ajuntaments i també doncs, el tema de recollida de gossos, les millores que s'estan fent a les gosseres, el projecte que hi ha també d'ampliació i tot això doncs, també s'ha consensuat per anar fent aquestes millores que de mica en mica doncs, volem anar fent en aquest sentit i per tant s'han aprovat aquestes aportacions. No sé si hi ha alguna... No, bueno, vaig a dir que en aquest cas la referència als gossos abandonats és una nova aportació que tindran fent els ajuntaments, que d'alguna manera que pretén és dotar de més recursos a la cossera, en aquest cas, externalitzant el servei de recollida, per tal que la gent que gestiona la cossera es pugui dedicar més al que sigui la gestió de la cossera i la recollida la faci, en aquest cas, que ens estudi licitació i l'empresa doncs, que opti per aquest servei. En definitiva, el que estem fent doncs, és, mica en mica, anar dotant de més recursos en aquest moment, perquè doncs, la veritat és que també cada dia van arribant també més gossos. Una qüestió? Sí, el nostre grup s'abstindrà. Estem d'acord amb que estem dotant de més recursos i que està millorant a poc a poc el servei, però ens sembla que caldria trobar una solució més de caire definitiu i reunir una mica tots els agents implicats, valorar un pla d'actuació al nostre entendre una mica més global, pensant sempre en el benestar animal, tenint en compte que és una decisió del Consell d'Alcaldes també aquesta abstenció. Però també sabem que les queixes són més o menys constants i que potser caldria doncs, això, una valoració més global del servei per trobar una solució definitiva, tot i que valorem que s'estiguin fent passos per millorar. Bueno, això de les queixes, com sempre, és discutible. Aquí ara estàvem parlant d'un tema molt concret que era la recollida. Les queixes, doncs, en tot cas, nosaltres tenim informes per part del servei de veterinària doncs que les instal·lacions estan correctes i les animals estan en bon estat. En qualsevol cas, aquestes suposades queixes també s'hauria de veure d'on venen i per què són. No, entenem qui són, per això demanàvem si hi havia la possibilitat de fer una valoració global amb tots els agents implicats, en aquest sentit. Molt bé. Per tant, doncs, passaríem al punt número 16. Sí, hauríem de votar, Per tant, votem aquesta proposta d'aportacions econòmiques. Vots a favor? 18 vots a favor. Vots en contra? Abstencions? Una abstenció. I ara si ens passem al número 16, que és el dictamen d'aprovació inicial del pressupost del Consell Comarcal del Pla d'Estany per l'exercici econòmic 2018. Bé, com ja hem anat explicant, hem anat parlant doncs, amb aquesta... hem anat informant doncs, els diferents grups sobre el pressupost d'aquest proper any 2018. Aquest és un pressupost doncs, que és un total de 11.714.530, en aquest cas, que és un increment important respecte tant d'ingressos com despeses respecte al pressupost l'any anterior, representa un 11,32% de més, però que això, i amb un pressupost d'inversions similar o igual, el mateix que el de l'any passat, 160.000 euros, perquè no permet més, però que aquí doncs, ve donat bàsicament, jo diria, per quatre àrees o cinc àrees, quatre o cinc àrees, doncs, que són els que realment presenten aquesta modificació important. Bàsicament l'àrea d'administració general també varia una mica, també varia respecte a l'any passat, bàsicament doncs, perquè hi ha hagut aquests increments
de salarials doncs, que marca la llei, el que contempla l'1% de l'any passat, l'1,5% del proper any, i també doncs, bàsicament que s'han modificat els salaris mínims interprofessionals, no?, de tota la gent que tenim, i que per tant totes aquestes quantitats doncs, fa que augmenti aquesta partida, i algun lloc de treball més que s'ha incorporat. Eh? Per tant, bàsicament és aquesta partida el que fa augmentar. Sí, va, el tema de, hi ha una altra àrea important, que és l'àrea d'educació, que passem d'1.434 doncs de despeses a 1.600. Això és bàsicament doncs, perquè ve incrementat, perquè hi ha més s'han donat més beques de menjador escolar, perquè s'ha augmentat el transport i perquè hi ha una mica més de nois i noies doncs, que van a l'escola i que fan servir el transport escolar. I que, per tant, l'aportació del departament ha sigut superior, d'aquests gairebé bueno, 200.000 euros o 170.000 euros, i que, per tant, les despeses també són aquests 170.000 euros de més. Una altra doncs, de les àrees doncs, que també fa un increment important és el tema, l'àrea de medi ambient. Per l'àrea de medi ambient hem de tenir en compte que, en primer lloc, doncs, que ha pujat el cànon, que d'alguna forma hi ha un increment doncs, del conveni també amb aquesta nova recollida que es farà als municipis de Porqueres i Camós. També hi ha una partida doncs, per millorar el que són les instal·lacions de la pròpia instal·lació, i bàsicament doncs, que també hi ha una part molt important que són gairebé 200.000 euros que és el COIET, que fa diferents feines per l'àrea de medi ambient, per valor de 200.000 euros, i que sabeu que entre administracions no podem facturar-se i que per tant hem de fer la compensació. Vull dir que l'àrea de medi ambient experimenta doncs, un benefici de 200.000 euros i el COIET unes pèrdues de 200.000 euros, si ho miréssim comptablement, però en realitat això es compensa i ni un té 200.000 euros de més ni el COIET de pèrdues. Per tant, sí que l'àrea de medi ambient doncs, presenta un bon resultat. I també doncs, hi ha l'àrea de benestar social, que l'àrea de benestar social doncs, també té un augment important de gairebé també que passa d'unes despeses de 2.496 de l'any 2017 a unes despeses de 2.793 en benestar social. També aquesta diferència ve donat bàsicament doncs, pel servei d'assistència domiciliària, que com he dit doncs, ve incrementat, hi ha una aportació també, com que hi entren més usuaris, hi ha més aportació dels usuaris del copagament, una mica més d'aportació de la Generalitat i els ajuntaments doncs, que també hi aporten més, i tot això ens fa que sigui una partida doncs, que també augmenti. I després, com he dit, el COIET doncs, que també hi ha un increment bàsicament doncs, o pràcticament de 100 i pico de mil euros, una mica més de 100, que ve donat per aquest nou contracte que s'ha fet amb l'Ajuntament de Banyoles, són gairebé 100.000 euros, i també l'adaptació del nou salari mínim, que també doncs, influeix en que hi hagi aquesta diferència. Bàsicament aquests serien els grans trets, les altres àrees no hi ha grans diferències, bàsicament doncs, amb esports que fins ara gestionàvem des del propi Consell Esportiu, els parcs de salut, i que ara sabeu que ho fa la Diputació directament, i per tant les altres àrees són pràcticament idèntiques, perquè tampoc, com hem dit sempre, aquesta casa són recursos finalistes i per tant el que ens aporten les administracions supramunicipals i el que ens aporten els ajuntaments ho destinem als serveis que tenim encomanats. I com he dit, doncs, en quant a inversions, bàsicament doncs, inversions doncs, són aquests 160.000 euros, que una part va a informàtica, una part molt important va a informàtica, l'altra doncs, va al tema medi ambient per un vehicle que falta i algunes millores a les instal·lacions, i 32.000 euros concretament a el que és el COIET, comprar eines i extrics i maquinària doncs, pel COIET per poder donar més i millor servei. A grans trets i grans... crec que l'hem explicat moltes vegades, però bueno, si hi ha alguna cosa, alguna consideració, algun dubte, a la seva disposició per poder-ho aclarir. No hi ha cap qüestió? Sí, nosaltres hi votarem en contra en aquesta aprovació inicial. Entenem que és molt similar
com s'ha dit als anteriors i que ja hi havíem votat en contra, si més no ens interessa o ens creiem que l'hem d'analitzar amb més detall i fer-hi alguna proposta o alguna aportació si creiem al llarg dels processos i si convé doncs hi faríem al·legacions. En tot cas, insisteixo que els hi vam comentar, els hi vam explicar, els hi vam dir que si hi havia una proposta alternativa que la presentessin, per tant, nosaltres saben doncs, insisteixo, totes aquestes, el pressupost del Consell Comarcal, insisteixo, són recursos finalistes, no hi ha moltes possibilitats de fer grans canvis, si volem donar servei als ajuntaments com estem donant en aquests moments i les diferents àrees, poc marge, encara que la quantitat sembli molt important d'11 milions d'euros, al final el marge de maniobra és minsa o molt petit. Per tant, dit això, passaríem doncs, a votacions. Vots a favor? 18 vots a favor. Vots en contra? Un vot en contra. Abstencions? No n'hi ha. Per tant, doncs passem al punt número 17. Que el punt número 17 és el dictamen d'aprovació de la denominació del Centre Especial i Ocupacional de Treball del Collet a proposta del Consell d'Administració. Vale? Aquí, o sigui, aquí sabeu doncs, que es va fer doncs, es va fer la proposta de donar nom al Collet que fins ara no en tenia, es va fer tot un procés que ara doncs, el conseller de l'àrea, en David, us explicarà en detall i que al final ha donat un resultat doncs, per una majoria clara d'un nom per poder aplicar en el Collet. David, si ho vols explicar-ho. Doncs això, bona tarda i repetint una mica o reprenent el fil, el que aprovarem ara sobre la nova nomenclatura del Centre Especial de Treball, com deia, neix d'aquesta voluntat que vam trobar des d'un principi de que s'havia de buscar una nomenclatura que li donés identitat, que permetés al centre fer una mica de pas endavant en la seva imatge de portes en fora. I bé, aquesta proposta la vam elevar també al Consell d'Administració, en què doncs, el conseller també, Miquel Grau, també de seguida hi va estar d'acord, igual que el president i tots els que en formem part. I a partir d'aquí doncs, es va iniciar aquest procés participatiu, del que ja en aquest plenari ja també n'havíem portat l'aprovació de l'inici del procés, amb tots els noms doncs, que es proposaven, etc. Després d'haver-lo portat a terme, això va acabar a finals d'estiu, el primer que hem de fer és donar gràcies, sobretot doncs, en primer lloc als ajuntaments de la comarca, que tots van doncs, acollir les urnes d'aquest procés participatiu amb molta afició, això ha sigut un any d'urnes i el Collet tampoc volia ser menys i també va posar les seves. També s'ha de donar les gràcies a tota la gent que va votar, que han estat 590 i pico, gairebé 600 persones, que no és una xifra gens menys preable, i també doncs, donar les gràcies a tota la gent del centre especial, a la gent de la direcció i també doncs, a tots els treballadors, a tots els usuaris, que de seguida que els hi vam explicar doncs, que la nostra voluntat era buscar un nou o un nom pel centre, tots s'hi van posar molt bé i s'ho van agafar amb molta il·lusió i per tant doncs, també crec que és important que els hi donguem les gràcies. Com deia, 600 vots de participació, amb els nivells de participació que tenim habitualment quan tirem endavant aquests processos, ens sembla una xifra prou important i ens sembla doncs, que valida molt el resultat i que per tant és una cosa que hem escollit una mica entre tots. I això, a més, el nom que va sortir escollit, que és el Puig, va sortir molt clarament per sobre dels demés, va tenir 205 vots i per tant doncs, és bastant unànim no perquè era molt difícil, però bastant majoritari que tothom doncs, està d'acord que a partir d'ara el que coneixíem com el Collet, que no sabíem si dic Collet, sempre dèiem coses estranyes, a partir d'ara n'haurem de dir doncs, el Centre Especial i Ocupacional El Puig, que és un nom segurament molt més fàcil de dir, molt més fàcil de recordar i que d'alguna manera ens ajudarà a donar a conèixer de portes en fora encara més aquest centre que els que hi han treballat des dels ajuntaments i des de tot arreu valoren tant i tant positivament i que per tant no ha de parar de seguir endavant. Una mica les dues línies, no? Una hem votat també un altre punt avui, no? Hi ha hagut una revisió dels costos del centre, s'ha posat al dia els preus públics del centre, s'està fent doncs,
tot un ajust intern per actualitzar el seu sistema de treball i també doncs, el que cobra pels seus serveis i el que costen. I de portes en fora, doncs, el primer pas era aquesta aprovació d'aquest nou nom, i ara això no s'aturarà aquí, perquè amb això tot sol no en faríem prou, sinó que el que farem és treballar per donar-ho a conèixer encara més. D'aquí poc ens trobarem amb tots els ajuntaments per tornar a parlar dels serveis que el centre els ofereix, i la intenció és que això segueixi doncs, també llavors amb empreses privades, i que mica en mica això que ha començat amb un canvi de nom que sembla una cosa molt simple, doncs, pugui ser l'excusa perquè encara més i més gent conegui aquest gran servei que tenim a mitges entre tots, que és el Centre Especial i Ocupacional de Treball, i que aquesta tasca social que fa doncs, pugui arribar encara a molta més gent, i que d'alguna manera tots en puguem estar orgullosos i en participem. Moltes gràcies. Molt bé, alguna qüestió en aquest sentit? Per tant, passaríem a votacions. Vots a favor? Per unanimitat. Per tant, passaríem al punt número 18. El punt número 18, que seria el dictamen d'aprovació del conveni d'encàrrec de gestió del servei d'atenció domicili del Consell Comarcal del Pla de l'Estany a sumar serveis públics d'acció social de Catalunya. Això sabeu doncs, que de bona forma aquest servei d'assistència domiciliària fins ara doncs, es donava a través de diferents empreses que havien guanyat, que havien presentat un concurs, i que ara aquest conveni doncs, arriba al seu final i que cal una nova licitació, i que per tant Sumar és una empresa de serveis públics d'acció social que actua a tot Catalunya, en el qual doncs, el Consell Comarcal de l'Estany, entre altres consells de Catalunya i altres ajuntaments del país, doncs, en formen part, i que per tant és un servei, és una empresa de la pròpia administració, i que d'alguna forma doncs, ens permet poder-li fer aquesta encomana de serveis en aquesta empresa, i que doncs, com hem explicat i hem dit, més enllà de l'experiència que tenen de fer-ho, doncs, en aquest cas doncs, tots aquells beneficis que pugui tenir, tant socials com econòmics, com del tipus que sigui, reverteixen a la pròpia administració, en aquest cas en el Consell Comarcal del Pla de l'Estany, i d'alguna manera doncs, la proposta d'encàrrec d'aquesta gestió de serveis doncs, ve donada per aquestes qüestions que els hi comento. No sé si hi ha alguna qüestió en aquest sentit, alguna cosa. Sí, el nostre grup s'abstindrà, tot i que confiem que el canvi serveix per millorar el servei, i el que ens ha explicat ens sembla molt interessant, procurarem fer-ne un seguiment a veure si aconseguim tirar-lo endavant, tot i que creiem que el plantejament és més que favorable ajuntar-ho i plantejar-ho així. Amb aquesta idea ho fem, consellera? Amb aquesta idea ho fem de millorar. Després veurem si realment això és així o no és així. Si no fos el cas, hauríem de rectificar, però el fem amb aquesta voluntat i amb aquesta idea. Molt bé. Per tant, votacions, vots a favor. 18 vots a favor. Vots en contra. Cap en contra. Abstencions. Una abstenció. Molt bé. Per tant, passaríem al punt número 19. Que el punt número 19 és el dictamen d'aprovació de l'ampliació de pròrroga per al període 2017-2021 del conveni de col·laboració interadministrativa per a la prestació de serveis del Centre de Desenvolupament Infantil i Atenció Precoç, en aquest cas el CDIAP, que diguem, amb el Departament de Treball i Afers Socials i Famílies. Aquest és un conveni, doncs, com diu, que doncs, té validesa fins al 2021, i que per tant cal prorrogar doncs, per tal que ens arribin aquests recursos per poder gestionar doncs, aquest centre doncs, que tenim aquí al costat, en aquest cas el CDIAP. No sé si hi ha alguna qüestió. Sí, nosaltres ens tindrem, perquè ens vam abstenir en el seu moment sobre aquest servei a través del contracte programa. Molt bé. Bé, si no hi ha cap més qüestió, doncs passaríem a votacions. Vots a favor. 18 vots a favor. Vots en contra. Cap en contra. Abstencions. Una abstenció. Molt bé. Passaríem al punt número 20, que és el dictamen d'aprovació de l'acord per al desenvolupament del Servei d'Atenció Integral Local per a les persones
lesbianes, gais, bisexuals i transsexuals amb el Departament de Treball i Afers Socials i Famílies. Aquest és un acord per desenvolupar aquest servei, per donar servei doncs, integral doncs, a la nostra comarca, en aquest cas, a tots aquests col·lectius de persones i famílies. Hi ha alguna qüestió en aquest sentit? Sí, sí, nosaltres votarem a favor perquè ens sembla que és un tema que cal treballar com més millor i animem a seguir i ens felicitem que ens hi posem. Molt bé. Per tant, entenc que s'aprova per unanimitat. No? Molt bé. Passaríem doncs, al punt número 21, que és el dictamen d'aprovació de l'addenda del conveni de delegació entre el Consell Comarcal del Pla d'Estany i els ajuntaments de la comarca de les competències municipals de la gestió del servei de recollida selectiva de residus municipals i per la recollida conjunta de residus sòlids urbans per la implantació de la recollida porta a porta als municipis de Camós i Porqueres. Sabeu que hi ha un conveni global en tots els municipis de la comarca i que al presentar-se aquesta nova proposta doncs, de fer el porta a porta en aquests municipis, calia doncs, en aquest conveni afegir-hi una addenda amb les condicions específiques doncs, que han acordat o que s'ha acordat entre aquests ajuntaments i el propi Consell Comarcal per poder iniciar doncs, aquest servei doncs, en aquests dos municipis. No sé si hi ha alguna qüestió en aquest sentit. Sí, nosaltres com que ens vam abstenir en el seu moment, seguirem en la mateixa intenció de vot i reiterarem una mica el que hem dit abans, que creiem molt en el model del porta a porta i entenem, com ja hem dit alguna altra vegada en aquest ple, que el Consell Comarcal hauria de liderar, més enllà de la voluntat de cada municipi, un canvi de model en la gestió dels residus. Si bé és cert, hem de reconèixer que hem avançat i s'han plantejat apostes més que interessants, perdó, imaginatives com els compostadors comunitaris, però ens agradaria que el Consell encapçalés un canvi de model més radical. Molt bé. Sí, segurament doncs, s'hauria de fer una diguem-ne, implantació més àmplia, però al final depèn de la voluntat dels municipis i hem de respectar l'autonomia dels municipis. Bé, jo en aquest sentit, i de fet ja ho ha començat a dir el conseller de la CUP, doncs que ara estem aprovant una ordenança, però més que una ordenança el que estem aprovant doncs, és també la implantació d'un nou model. Val? Bé, en definitiva aquest model al final el que persegueix doncs, és un major reciclatge i un millor tractament dels residus i per tant en definitiva portar menys material a l'abocador, vale? Que en aquest cas no es reaprofita. No? Aquí el que volia fer doncs agrair d'alguna manera doncs, en aquest canvi la implicació doncs, que ha tingut el president doncs, que des d'un primer moment doncs, ha entès que aquest podia ser un model vàlid i que per tant com a consell calia apostar-hi, així com la resta d'alcaldes no? Que potser doncs, no ho veuen o necessari o encara no ho veuen prou clar per implantar-ho en el seu municipi. Tampoc sabem que acabi sent un model diguem-ne definitiu perquè en vendran d'altres, no? Ara sembla que el que ve i el que permet augmentar el reciclatge d'una forma significativa és aquest, però en qualsevol cas els altres alcaldes han entès doncs, que era un model doncs, en fi, positiu i que si algun municipi decidia implantar-ho doncs benvingut sigui, no? Alguns altres municipis també havien manifestat la seva intenció d'implantar-ho, però el fet de treure una concessió o de tenir una concessió que no incluïa aquests termes doncs ho ha dificultat, una concessió també curta, 2 anys més 2, també certes inversions les dificultava i un nou, podríem dir, una nova gestió que vindrà en el futur, que és la planta de Sant Jaume, que tampoc sabem com influirà ben bé en el model. Per tant, aquests municipis s'han quedat una mica a les portes d'implantar aquest model. També agrair doncs, la feina que ha hagut de fer l'àrea, perquè avui, insisteixo, estem aprovant una ordenança, però esclar, tot això ha comportat una feina important per part de l'àrea de tornar a recomptar de com afecta això. En fi, que hi ha molta feina, no? També per part de l'empresa doncs, adjudicatària. Vale? Per tant, agrair aquesta feina per part de tothom. No?
I bé, agrair també a l'Ajuntament de Porqueres i Camós que hagi optat per aquest model, perquè entenem que és un model que ells hi creuen, però també és un model que ens permetrà veure com va de bé, o poder no tan bé, però entenem que ha de ser un èxit en la comarca, quin impacte tindrà la comarca, i per tant, bé, gràcies per adoptar aquest model i esperem doncs, que entre tots sigui un model d'èxit i que en un futur doncs, altres municipis, si ho creuen convenient, s'hi puguin apuntar amb més coneixement de causa. Molt bé. Per tant, no hi ha cap més qüestió. Per tant, doncs... pots... En coherència amb el meu vot com a regidor a l'Ajuntament de Porqueres, m'abstindré de la votació d'aquest punt. Bé, per tant, doncs, posem votació. Vots a favor. 17 a favor. En contra. Cap en contra. I abstencions? Dues abstencions. Molt bé. Passem al punt número següent, el 22. És la proposta de dictamen de prestació de serveis i aprovació del model de conveni de delegació de la competència municipal en matèria de jardineria, manteniment de zones verdes i neteja de vials públics del municipi de la comarca per part dels ajuntaments i dels consorcis dependents a favor del Consell Comarcal del Pla de l'Estany. Com saben, aquest és un servei doncs, que prestem des de Collet als ajuntaments que doncs, per tal de donar avantatges fiscals als ajuntaments doncs, cal que si volen que fem aquest servei facin una delegació i que d'alguna forma doncs, és un altre tema doncs, que es va parlar en el Consell d'Alcaldes i que es va demanar als ajuntaments doncs, que fessin aquesta delegació en el Consell per tal de poder dur a terme doncs, aquest servei. Si hi ha alguna qüestió en aquest sentit. No? Per tant, doncs passaríem a la votació en aquest sentit. Vots a favor? 18 vots a favor. Vots en contra? Cap en contra. I una abstenció? No? Sí. Una abstenció. Passem, doncs, en tot cas, al punt número 23, que és donar compte de l'escrit de renúncia presentat pel conseller comarcal del PDeCAT, el senyor Marc Fàbrega. Sabeu que aquest és un acord que teníem a principi de legislatura, Marc ho sap, doncs que a mitja legislatura, encara que s'ha allargat una miqueta més, no? Doncs hi havia un canvi doncs, d'ell per en Salvador Coll, i que per tant doncs, bueno, avui en aquest ple doncs, faríem l'escrit de renúncia d'en Marc i el proper ple doncs, aprovaríem l'entrada d'en Salvador. I en aquest cas, Marc, doncs, agrair-te la feina que has fet durant aquests 2 anys al Consell Comarcal, que crec que has fet una bona feina perquè has estat una persona, doncs, jo diria, lleial al Consell, una persona implicada, que has organitzat i has muntat aquesta fira d'emergències que va ser tot un aconteixement molt important a la comarca i en tens tot el mèrit perquè ara ser tu el promotor de tot això i esperem que pugui continuar. I a part d'això, doncs, la feina que has anat fent durant tot aquest temps i fins com a president donar-te les gràcies i com a company de grup doncs, també que espero doncs, que continuem col·laborant en el futur. Bé, moltes gràcies. M'estranya que el moment... I una cosa que em descuidava, sí, no, Marcel, que vas posar ordre als mòbils. Bé, només que m'estranya que el moment que agafo el micro és per dir adéu, però bueno, aprofitaré doncs, per dir doncs, res, 4 coses. En principi, que plego un moment doncs, una mica bueno, emocionant del que és la política, perquè ara estem en un moment, bueno, no cal recordar-ho, però la política té més sentit que mai. I bueno, em sap greu plegar, però és el que havíem dit, que portàvem aquests 2 anys i algun regalo més que se m'ha tingut. Donar gràcies, com no, president, per haver confiat doncs, bueno, en ocupar aquest lloc i estar aquí al vostre costat. Gràcies també als companys d'aquí del PDeCAT, doncs, que a part de companys he fet amics i amigues, que va més enllà de, doncs, bueno, del simple
dia a dia del treball. Gràcies també a la gent d'Esquerra, que també, bueno, ens hem acompanyat, ens hem acompanyat aquí, bueno, ha fet també més fàcil aquesta legislatura. També gràcies al de la CUP. Sí. A veure, que s'absté. M'abstindré. Que l'oposició sempre és necessària, i si no hi hagués l'oposició seria molt avorrit, això. Doncs també és un agraïment, perquè crec que és necessària. Agrair també al gerent, ja desfàs de mi, al secretari, l'interventor, la gent de Banyoles Televisió i la premsa que hi són sempre, el públic, que avui ha vingut, nombrós públic, que entenc que no venen per mi, de totes maneres, gràcies, vull dir, marxaré d'aquí, bueno, més que ho foll, i només dir dues coses ja per acabar, que seguiu fent la vida de la gent de la comarca el més planera i el més senzilla com fem fins ara, però bueno, si podem fer apretar una mica més, bueno, els animals també, perquè he vist que també aquest ple de la bossera, doncs també si podem fer-ho també, i que després que lluitem entre tots, des de la posició, des dels ajuntaments, des del Consell Comarcal, doncs perquè en aquest país les presons siguin lliures de presos polítics. Res més. Moltes gràcies. Molt bé, i ara, abans de passar al 24, que siguin pregs i preguntes, hi ha un 23 bis, per dir-ho d'alguna manera, que és una urgència que tenim, que hauríem d'aprovar, que faria precisament el que acaba de dir Marc, una moció de suport, doncs, als presos polítics, des d'aquí, doncs, un rebuig a aquesta, una moció de suport als presos polítics, de suport, doncs, a tota la gent que està exiliada, la gent que està empresonada, tant polítics com de les diferents entitats, i també, doncs, com he dit, rebuig el 155 i exigir, doncs, que els posin en llibertat, doncs, a totes aquestes persones. Per tant, aprovar aquesta moció, i després també hauríem d'aprovar un canvi de dates del proper Consell d'Alcaldes, del proper les comissions informatives i del proper ple, que en aquest cas estaven previst el Consell d'Alcaldes pel dia 3, les comissions informatives pel dia 10 i el ple pel dia 17. Com que això, com us podeu imaginar, el dia 3 és just abans dels Reis i per tant seria inoperatiu, i que els dies 17, per tant, no tindríem, i el dia 17 el ple, pràcticament després d'aquestes festes hi hauria poca cosa o poc temps per preparar-ho. La proposta que volem fer és traslladar al Consell d'Alcaldes el dia 17, les comissions informatives el dia 24 i el ple a l'últim dia del mes, el 31, en aquest mes de gener, com a excepcionalitat a tots els altres mesos, degut a aquestes festes, doncs, que ens trobem cada any, que si ho fem just de festes no hi ha prou cosa, i per tant no és prou efectiu el ple, no? Posar la consideració de tot el plenari, i si ho aprovàveu, si us semblava bé, faríem aquest canvi. Insisteixo, Consell d'Alcaldes en vez del 3 al 17, comissions informatives en vez del 10 al 24, i el ple en lloc del 17 al 31. Per tant, votem l'urgència, si els sembla. No, ja ho he explicat, però ara passarem a votar l'urgència. Vots a favor de l'urgència? S'aprova, sí, l'urgència per unanimitat? Entenc que és per unanimitat, per tant aprovem aquesta urgència, i ara, doncs, en tot cas, passem aquesta moció, si la podem llegir. Hem aprovat l'urgència de la proposta de modificació de les dates, no? De les dates i la moció, les dues coses. Les dues coses juntes, va. Les dues coses. Seríem el debat... De la moció i després de les dates. Jo he dit primer la moció, el 155, i després les dates. Per tant, si li sembla, passem a llegir la moció, l'aprovem si s'escau, i després... Jo la tinc aquí. Menys mal que algú la té en paper. Sí, va, llegim-la. Bé, la part dispositiva diu manifestar el suport al Govern de Catalunya i al Parlament per fer efectiu el mandat popular del passat dia 1 d'octubre. Segon, condemnar la violació dels drets fonamentals a Catalunya a través de les mesures repressives aplicades per l'Estat espanyol contra la població i a les institucions catalanes.
Tercer punt, instar el govern espanyol i els partits que li donen suport a aturar la suspensió de l'autonomia de Catalunya que es porta a terme a través de l'aplicació de l'article 155 de la Constitució espanyola. I quart, comunicar aquest acord al govern i al Parlament de la Generalitat de Catalunya, a l'Associació Catalana de Municipis i a l'Associació Municipis per la Independència, al govern espanyol, als grups polítics del Parlament de Catalunya. Molt bé. Entenc que és una moció que l'hem consensuada a tots els grups i per tant la podem donar per aprovada. Per unanimitat. Per unanimitat, sí, sí. D'acord? Doncs ho donem per aprovada. Hi hauria aquest tercer punt de l'urgència, que és aquest canvi de dates que hem comentat abans, que si no hi ha cap inconvenient o no hi ha cap problema, doncs faríem aquest canvi, que prego doncs, que ja seran prèviament informats, però que notin les seves agendes doncs, per fer aquest canvi. Sí? Molt bé. I ara sí, doncs, que passaríem ja al punt número 24, que seria precs i preguntes. Si n'hi ha alguna, hi ha alguna qüestió o alguna cosa. Sí, nosaltres tindríem tres precs, tots més o menys relacionats amb el mateix. En primer lloc, entenem que en el plenari el públic pot fer preguntes als diferents consellers comarcals i animaríem el Consell a que així es faci i es promogui aquest aspecte participatiu. Entenem que si es promou i els consellers poden rebre les qüestions amb certa anticipació, també es podrà respondre més bé i es pot donar més visibilitat al ple del Consell. Un segon prec seria relacionat amb un aspecte que ja hem demanat altres vegades, que és que es pengi l'ordre del dia dels plens a la web i que es faciliti l'accés a les actes que humilment aquest conseller no s'ha pogut trobar penjades a la web. No sé si és perquè no hi són o perquè no sé prou destre. I en tercer lloc, insistir en implementar el model de transparència i el manual de bones pràctiques que la Conselleria de Governació de la Generalitat de Catalunya ens animava a fer ja fa mesos enrere, doncs animar el Consell a implementar-ho. Serien aquests tres precs. Molt bé. Bé, el primer punt, penso que la llei i la normativa contempla que el públic assistent doncs, pot tenir veu però no té vot i per tant això és una qüestió doncs, que ha estat sempre oberta i per tant la qüestió és que vingui gent i que aquest cas si té intenció de preguntar doncs que pugui preguntar i per tant això no ens hi hem oposat mai ni ens hi podem oposar i per tant una qüestió que no hi ha cap problema en aquest sentit. El segon punt que és el de penjar a la web i l'hora del dia les actes, bé, jo penso que amb aquest sistema d'administració oberta tot això hi pengem bueno, a nivell intern de doncs, tots els consellers i conselleres tot això, més informació que ara, jo crec que i més oberta que ara no l'havíem tingut mai. Jo crec que les actes en aquest cas i l'ordre del dia a la web del propi Consell de moment no s'hi han penjat, però bueno, estem, no sé si aquesta ens obliguen és obligatori penjar-los amb aquest nou sistema d'administració oberta. És un sistema, a veure, l'implantació de l'administració oberta que ara estem acabant d'implantar en el Consell Comarcal i que a primers d'any irem implantant gratuïtament a tots els ajuntaments des del Consell Comarcal, contempla totes aquestes coses, però bueno, estem, avui és el primer dia que podem venir tots amb la tablet i l'ordinador al ple, és el primer dia, vull dir que tot això és un procés que s'irà consolidant i que s'irà fent i que suposo que arribarà això, no? perquè el tema és que l'administració cada vegada sigui més transparent i que tothom pugui estar informat i pugui veure en aquest cas tots els decrets i totes les actes i tota la informació que hi ha, per tant penso doncs, que això en aquest sentit ho tindrem properament. I el tema de la transparència i les bones pràctiques doncs és el mateix, és un procés que hem iniciat, que s'està fent, que sap que, bueno, que sí, aquí sí que calen més recursos dels que tenim per poder-ho acabar implantant, però que dintre les possibilitats que tenim ho anem implantant i ho tenim. D'acord? Si no hi ha cap més qüestió, doncs donaríem per acabat aquest ple.